Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. El llit ha d'estar a una posició de 35 graus i hem d'estar de cara cap amunt. Flexionem les cames, recolzem els peus al llit, ens asseiem correctament i comprovem els valors del pulsioxímetre. En aquest exercici, agafem aire pel nas i el deixem anar per la boca lentament i de forma constant. Per realitzar aquest exercici hem de canviar la posició del llit a 15 graus. Ens col·loquem de costat amb la mà que toca el llit sota el cap i l'altra mà enganxada al cos. Dobleguem les cames. Agafem aire pel nas a la vegada que aixequem el braç estirat com si volguéssim tocar el capçal del llit. Traiem l'aire per la boca lentament alhora que tornem a la posició inicial. Farem 5 repeticions cap a cada costat. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.